Soc en Joan Rodríguez Teruel, el director de l'àrea de Ciència Política, i avui agrair en primer lloc a l'Òscar Barberà com a coordinador de grau i al deganat de la facultat per poder organitzar un any més aquestes jornades que acostumen a ser bastant útils perquè tingueu una idea de quines són les diferents opcions professionals un cop acabada la carrera. Evidentment, simplement és un petit tast, però també és una bona oportunitat perquè ara pugueu fer algunes preguntes, sobretot aquells que ja penseu que algunes d'aquestes sortides, com les que heu vist en la sessió anterior, poden ser d'interès. Per parlar d'això, tenim aquesta tarda quatre col·legues. Tenim la Melanie Barragán, per aquí sota, que és professora d'ajudant doctor de l'àrea de Ciència Política. És la incorporació més recent, més jove que tenim. No és la més jove necessàriament, perquè, com veureu després, la Melanie té molta experiència en temes d'investigació diverses universitats i països, i d'això ens parlarà una mica. També tenim l'Albert Bernabé Aldeguer, professor també d'ajudant de dret, ajudant de doctor de l'àrea de Ciència Política, també experimentat, jove i al mateix temps experimentat, i d'això ens parlarà perquè ell ha conegut diverses àrees de la seva experiència acadèmica i pública. Tenim el Javier La Huerta, director de projectes, no? A FEDACOVA, veritat? És el nom, ho he dit bé? Correcte. I que des d'aquesta perspectiva treballa amb les administracions públiques, però des de fora, col·laborant i aportant, que és, de fet, un dels grans àmbits en el qual les ciències socials i la ciència política en particular tenen molt que aportar a la societat i a les administracions. D'això ens parlarà el Javier. I, per últim, la Marina París, que està aquí sota, també llicenciada en Ciències Polítiques, com el Javier, antiga alumna també, com vosaltres, i una de les bones alumnes també, com el Javier, que avui està a la d'assessora, no, perdó, de directora, cert? Sí. A la Direcció General de Coordinació Institucional. Aquest és una posició que, com ella us explicarà, és fonamental, suposo que això us en recordareu, de formes d'organització administrativa, perquè això li dona una perspectiva enorme per connectar govern i Parlament, i la seva formació politològica en aquest sentit té una enorme aportació a la tasca. D'això també us en parlarà. Molt bé, sense dedicar-hi més temps, li passo la paraula a la Melanie, que es parlarà sobre la carrera acadèmica com una de les vessants en les quals les politòlogues i els politòlegs poden desenvolupar el seu perfil professional dintre de l'àmbit de les administracions públiques. Melanie, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Juan, una pregunta. Fem les presentacions en castellà, en valencià, a mi em dona igual. Com quieras. Bé, doncs la faig en valencià, ja que hem començat en valencià. Bé, primer, moltes gràcies per l'invitació i també per l'organització. Jo crec que és molt convenient que l'universitat com s'apropi també al món professional. I a mi m'ha tocat parlar de l'experiència de la carrera acadèmica. És complicat resumir en 10 minuts, però vaig anar com als punts principals. El primer que heu de pensar és que si voleu dedicar-vos com a la carrera acadèmica, sí que és convenient que més o menys quan esteu terminant el grau ja tingueu una idea d'on voleu anar. Per què dic això? Perquè és un pas indispensable fer el doctorat i n'hi ha doctorats que demanen un determinat perfil de màster. Per exemple, jo vaig estudiar la llicenciatura a València, després me'n vaig anar a Salamanca, i el programa de doctorat al que jo vaig entrar requeria fer un màster que tingués una especialitat en ciència política, en mètodes i demés. Per això jo crec que també és important que, si voleu dedicar-vos a la universitat, que tingueu això present. I en aquest sentit, jo crec que el millor que podeu fer és consultar amb els professors que teniu. Si esteu interessats, si teniu dubtes, perquè això també pot ser útil per a triar quina pot ser la millor universitat per a fer el màster en funció del que voleu fer, quina és la millor orientació, i jo crec que des de l'universitat els professors podem ajudar-vos en aquest sentit. Una vegada que ja teniu clar que voleu apostar per aquest camí, la segona cosa que teniu que tindre més o menys clara és que és un camí llarg. Què vol dir això? Que has de fer com moltes coses, que has d'anar preparant-te, que has de ser també una mica estratègic i que has de saber que de vegades els processos són llargs. El primer, el doctorat, la tesi, que és un procés llarg, que és un camí en moltes ocasions solitari, però que també implica aprofitar aquest temps
per a establir les teues xarxes, per a poder adquirir experiència dins de la vida acadèmica, ja siga a través d'estances d'investigació, participació en projectes, val? Per anar-te'n preparant, és com pas a pas. I una vegada que ja has passat el doctorat, que has defensat la teua tesis, també has, diguem que ahí el camí no és que finalitze, sinó que comença. Comença com ja la vida reial després de l'activitat doctoral, de la tesi. Què has de fer o què recomane que feu després del doctorat? Bé, pues, la pregunta és, i ara què? Pues jo tindria en compte com 4 o 5 variables. Per una vegada, per un costat, heu de tindre en compte la vostra situació personal, és a dir, si voleu quedar-vos a la mateixa universitat, si voleu anar a un altre lloc, si teniu recursos per a fer-ho. Tot això és important. En aquest sentit, també és important que quan ja termineu el màster i abans de començar el doctorat, que comenceu a aplicar a les diverses beques. N'hi ha beques dels governs autonòmics, hi ha beques de les universitats, hi ha beques de l'Estat. Jo, per exemple, vaig fer el meu doctorat per una beca del Ministeri d'Innovació, la FPU, i això em va possibilitar estar 4 anys escrivint la meva tesi. Si no, hauria sigut molt complicat. Vol dir que sense beca no pots fer el doctorat? No. Però és més complicat perquè necessites pues, tindre uns recursos durant tot aquest temps. Per això, qüestions personals, quins recursos tinc, què puc fer, què no. Si em diu, faig el doctorat o faig després em quedo a la mateixa ciutat, pues, diria, jo us animo a que aneu a altres postos. O sea, jo aquesta carrera de faig la llicenciatura, faig el màster, faig el doctorat i després vull quedar-me a la mateixa universitat, no la recomano. Però també entenc que n'hi ha gent que aposta per aquest camí. La meva recomanació és no, mentre podeu, a moure's i arribar a altres llocs. Després, heu de tindre també en compte el capital acumulat que teniu. No és el mateix que si heu estat sempre a la mateixa universitat, teniu una xarxa molt reduïda, un àmbit d'estudi molt reduït, que si, per exemple, durant el doctorat jo heu començat pues, a fer algunes estàncies d'investigació, a col·laborar amb altres col·legues, teniu projectes. Això us donarà com una ajuda per a després de la tesi tindre més facilitats de continuar dins de la carrera acadèmica. També les opcions disponibles que tingueu. Pot ser un any que n'hi ha com moltes beques o moltes programes postdoctorals on n'hi ha moltes oportunitats i n'hi ha moments on no n'hi ha tantes i a lo millor pues, heu de ser conscients que estareu uns mesos pues, sense un treball. Que això no vol dir que estigueu sense activitat, perquè moltes vegades estem treballant però no tenim com una remuneració o una plaça a una universitat o un projecte de més. I també pues, tindre en compte pues, l'oportunitat. Moltes vegades tu t'enteres de convocatòries perquè tens un col·lega que diu, perquè tens un professor que diu sé que ara estàs sense treball i n'hi ha una convocatòria d'ajudant doctor o n'hi ha un projecte. Per tant, també és important com estar visible. I també evitar moltes d'aquestes inèrcies, no? De que de vegades tenim com a lo millor un tutor de tesi o tenim un àmbit que diu no, no et mogues, queda't així i espera't. Bé, has de calibrar tu en quina posició estàs i què vols de fer. A partir d'aquestes consideracions que crec que tots hem de pensar, ara ve la part més pràctica, no? Que crec que és la fonamental d'aquesta presentació. Què faig? Ja tinc el meu títol i el primer que jo vaig fer és primer, per una banda, veure les convocatòries postdoctorals que n'hi havia, quins eren els requisits que demanaven i al mateix temps també vaig començar a preparar tota la meva acreditació per a l'ANECA, que és l'Agència Nacional d'Investigació. Per què? Perquè són com coses molt burocràtiques que has de arreplegar un muntó de papers, has de veure els criteris, què puntua, què no puntua, què necessite, què no necessite. I això et serveix per a veure en quina situació està. Tinc els mèrits, no tinc els mèrits, en cas de no tindre els mèrits per a aquesta convocatòria que necessite. Val? Entonces, quan abans començo amb això, jo crec que és millor. Després, quan ja teniu l'acreditació per ajudar en doctor, podeu estar ocupant una beca postdoctoral perquè ho heu aplicat i us han acceptat o pot ser que no. Bé, què podeu fer? Veure, per exemple, quins són els criteris per als concursos d'ajudar en doctor a les universitats. Pues el mateix que per a l'acreditació. Què tinc, què no tinc, què es demana, quines opcions tinc, què em falta,
per a construir també el vostre currículum en funció de la demanda per part de les universitats a aquests concursos. I això us ajudarà també a ser estratègic i a optimitzar el treball, perquè moltes vegades dins de l'acadèmia com que rebem un munt de coses per a fer, però pot ser que en alguns moments siga millor dir el que no a algunes coses que, per exemple, no van aportar tant al nostre currículum i centrar-nos en pues, publicar a revistes que siguin de prestigi, tractar d'acumular hores de docència si tenim opció, veure, per exemple, no sé si algunes activitats de divulgació també ens poden sumar al nostre currículum, etc. ¿Vale? Això ens permetís com organitzar una mica el nostre treball. I jo sempre pense que cal com apostar per l'excel·lència, per la qualitat. Vull dir, moltes vegades tenim com molts compromisos. Pues pots escriure un article per a aquesta revista que no està indexada però que és d'un amic de no sé què? Pues bé, però jo crec que el millor és concentrar els vostres esforços en publicar parts de la tesi o en tractar d'escriure per enviar articles a revistes que siguin de qualitat i sempre provar com pel nivell més alt. Ja teniu temps després d'anar baixant les vostres expectatives i, per exemple, les revistes comencen a dir-vos que no accepten el vostre article. Val? I sempre tractar les crítiques com una opció de millora. Però m'estan dient alguna cosa perquè puc millorar el meu treball, llavors vaig a fer-ho. En aquest sentit, també crec que és important que quan comenceu a la carrera acadèmica tracteu de fer xarxes i de conservar-les. Per què? Pues està bé, per exemple, saber quines persones escriuen sobre els teus temes, perquè pot ser n'hi hagi una col·laboració per un article o per un capítol de llibre. També està bé, per exemple, pues, que, si heu fet una estada d'investigació en universitat, pues, estar en contacte amb el tutor, perquè, per exemple, pot sortir una oportunitat a la que podeu aplicar. No, o sea, jo crec que també és important això, treballar amb altres persones i estar visible. En aquest sentit, també és important pues, participar en congressos, en seminaris, en activitats acadèmiques, on la gent pugui conèixer com la vostra activitat i què esteu fent. ¿Vale? I jo crec que també és molt important, perquè moltes vegades ens tanquem com a la nostra realitat, també participar d'altres activitats de divulgació, com pot ser pues, els mitjans de comunicació, organitzar events, a més, perquè tot això suma al nostre perfil i també com que ens permetís adquirir altres habilitats que poden ser beneficioses tant des del punt de vista acadèmic com per si en algun moment volem orientar-nos a una altra direcció professional. En quant a la carrera acadèmica, pues, té com dos pilars bàsics. Val? Un és la investigació i l'altre és la docència. A mi, personalment, la docència m'agrada molt i crec que és una part fonamental. Tinc altres companys que potser pues, estan centrats més en l'investigació, però crec que no cal oblidar la importància de la docència. Per una banda, perquè si ens fiquem ja com a veure els requisits per aplicar a moltes convocatòries, és una cosa que et dona com molta puntuació. Si tu vols competir per una ajuda en doctora, has de tindre docència acumulada. Val? Però també perquè, per exemple, dona oportunitats primer per adquirir altres competències. Jo crec que el millor aprenentatge és enfrentar-te cada dia a una classe on els alumnes poden preguntar-te com qualsevol cosa. També crec que és una manera de no acabar com molt desconnectat de la realitat. Jo sempre dic que les aules són com un laboratori, no? on tu pots com observar moltes coses, pots aprendre moltes coses. També és una oportunitat per a iniciar-te en altres activitats, pues, pots acabar dirigint una tesi de màster o de grau, una tesi doctoral d'un antic alumne, pots fer un intercanvi docent amb una altra universitat i te'n pots anar uns mesos a donar classe en altre lloc, etc. I també, per exemple, ara està molt valorat la innovació docent. Val? Organitzem projectes d'innovació docent que, a més de formar-nos, em va donar oportunitat després per a competir per a un posto de treball. En quant a la investigació, pues, té a la seva vegada com diferents pilars. Per una banda, pues, d'aprendre pues, a escriure, a publicar a revistes acadèmiques especialitzades i això també com té com la seva tècnica, de saber quins són els formats, els requisits, quin tipus de publicació és més adequada en funció dels temes que treballes i demás. Això és la publicació per una banda. Per altra banda, per exemple, considero que és bastant important en el procés de formació acadèmica la transcendència a les estàncies acadèmiques. Val? Jo, per exemple, m'he mogut molt. Jo vaig terminar a València, me'n vaig anar a fer el màster a Salamanca,
vaig quedar-me ahí per al doctorat, però ja quan estava al doctorat em vaig integrar a un projecte d'investigació que era sobre elites legislatives en Amèrica Latina i vaig estar pues, els 4 anys de doctorat pues, viatjant per Amèrica Latina dins del marc d'aquest projecte. Què em va permetir? A més de conèixer els casos i de poder parlar també des de l'experiència de la realitat latinoamericana, em va permetir, per exemple, establir xarxes amb altres institucions acadèmiques. Jo he estat donant classe a l'Equador, he estat donant classe a l'Argentina, he col·laborat en uns projectes a Mèxic i això també tot són coses que sumen al meu perfil. Val? I també, per exemple, van ser una oportunitat de treball. Jo vaig fer estàncies pues, als Estats Units i Alemanya i ara estic col·laborant amb l'Universitat de Pittsburgh, on vaig estar amb un projecte i ara estic i després vaig estar un any, bueno, any i mig, treballant a Frankfurt, a la Universitat de Frankfurt. Per què? Per això que us deia, jo vaig terminar a Salamanca, vaig estar fent altres coses i el que havia sigut el meu professor a Alemanya em va dir, s'ha obert una convocatòria, aplica, i jo pensava que no tenia cap opció i al final sí que vaig guanyar la convocatòria i vaig estar com a professora a Frankfurt. I d'ahí, pues, després vaig tornar a València, que era el lloc on havia estudiat la meva llicenciatura. Val? Per això jo crec que les estàncies també són molt importants a l'activitat acadèmica com a aprenentatge, com a acumulació de mèrits, per a fer xarxes, per a integrar-te en grups d'investigació, per a conèixer altres universitats, altres maneres de treballar i també pot ser com una oportunitat laboral. Ja estic terminant, Juan. Val? Llavors, he tractat d'explicar-vos com en 10 minuts el que és la carrera acadèmica, els diversos pilars, diferents estratègies, coses que heu de tindre en compte. I per acabar, un consell que jo us donaria és que tingueu curiositat, que no tingueu por d'anar a altres llocs, que és una experiència com molt beneficiosa, que tracteu sempre de publicar, de fer coses, de participar en activitats i que no us desanimeu, perquè moltes vegades a tots ens han dit que no, ens han rebutjat un article, ens han rebutjat una convocatòria per a una postdoc, per a un projecte, no passa res. Val? O sigui, això també forma part de l'aprenentatge i jo crec que al final tota la gent que jo conec dins d'aquest àmbit d'una manera o altra estem treballant del que ens agrada. Així que jo crec que la carrera acadèmica també dona com moltes satisfaccions. Ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Melanie, per l'esforç aquest de síntesi que has fet per explicar tants anys en 10 minuts. No són tants, que sóc jove. Fantàstic. Bernabé, bueno. En tot cas, ja sabeu que ara farem diguem, totes les intervencions aniran seguides. Us suggereixo que us aguardeu les preguntes, però també podeu anar fent comentaris, que jo intentaré prendre notes si veig que hi ha coses per poder adreçar després als intervinents. Bernabé, quan vulguis. Bueno, Juan, muchísimas gracias. Muchísimas gracias a la facultad, también a Óscar, ¿no? Que inicialmente nos remitió la invitación para participar en este panel. Y bueno, ya tuve la oportunidad en una ocasión previa y fue un placer, la verdad, encontrar a multitud de alumnos y de alumnas que se mostraban interesados, sobre todo en los últimos cursos, ¿no? del grado, estableciendo o delineando de alguna manera las líneas, las perspectivas de trabajo futuro en ese sentido. En esta ocasión me correspondía y me corresponde de alguna manera evaluar cuáles son las perspectivas profesionales, laborales, que se abren cuando un graduado en Ciencias Políticas y de la Administración se plantea proyectar su carrera en el ámbito de las administraciones públicas. Sí que es cierto que mucho conocemos por los estudios sobre la burocracia, la administración pública o la propia ciencia de la administración, conocemos mucho sobre la valoración social que hace la ciudadanía respecto de los llamados funcionarios en este sentido. En ocasiones, multitud de actores, los propios políticos, aquellos actores que están orbitando en torno a la administración, pues escuchamos, ¿no? unas evaluaciones no siempre positivas respecto del propio funcionariado, pero todos sabemos que es una salida profesional en ocasiones natural de los estudios de ciencia política y de la administración y, por supuesto, una pieza fundamental en funciones democráticas tales como el control de la legalidad, el control de la corrupción o limitar en ocasiones pues, lo que a partir de Weber también conocemos, las llamadas tendencias carismáticas que pueden suponer
un ejercicio pues arbitrario o descontrolado del poder político, y por tanto la administración política y los funcionarios, las funcionarias, en la cotidianeidad de las administraciones públicas ejercen una labor esencial y fundamental. Son una pieza esencial a la hora de evaluar la calidad de una democracia, y en ocasiones, pues quizás las garantías que supone el obrar de los funcionarios supone en ocasiones el sacrificio de tiempo. Los políticos solicitan y quieren adoptar decisiones de forma rápida, la ciudadanía solicita eficacia, eficiencia en ocasiones en la gestión de los recursos, pero todos sabemos que obviamente hay bienes jurídicos, bienes públicos y bienes democráticos que en ocasiones, a pesar del tiempo, a pesar de todos los trámites, los expedientes que llevan vinculados, todo ello supone, por tanto, un ejercicio fundamental. Como decía, en muchas ocasiones, muchos graduados en ciencias políticas y de la administración se plantean y de alguna manera plantean esa perspectiva futura del funcionariado. Cabe señalar que en la actualidad se abren posibilidades en este sentido. Todos conocemos, por ejemplo, cómo se están modificando las tasas de reposición para el acceso a las administraciones públicas, y que están suponiendo que las ofertas de empleo público estén planteando una importante solicitud de efectivos que consignar, es decir, que reclutar para las administraciones públicas. De la misma manera, el reemplazo natural que se está produciendo en cuanto a la jubilación de muchos empleados públicos que accedieron en los años 80, en los años 90, y que tras la construcción del modelo autonómico y la consolidación del sistema de gobierno local, pues también están dejando vacantes, y hay una multitud de convocatorias que yo creo que de alguna manera hacen que el esfuerzo y el planteamiento de preparar unas oposiciones sea verdaderamente una opción clara en ese sentido. Desde la perspectiva multinivel conocéis obviamente la complejidad de los diferentes niveles. Cada día se van publicando convocatorias para el acceso a los diferentes cuerpos de la administración pública, desde el ámbito de la Unión Europea, incluso de la carrera diplomática, hasta los gabinetes gubernamentales, institutos públicos y organismos autónomos vinculados a cualquier nivel de gobierno, o las entidades locales, como planteaba anteriormente. En el ámbito concreto de las administraciones públicas, no perdemos nunca de perspectiva que quien nos emplea es la administración pública como persona jurídica, pero que el destinatario de los servicios que prestamos es, en última instancia, como sabemos, la propia ciudadanía. La multitud de identidades, de vínculos que se han generado a lo largo de las últimas décadas, ¿no? Cómo se han diversificado los sentimientos de pertenencia a la comunidad, van vinculados también en esos cambios de la cultura política por el hecho de que muchos ciudadanos se sienten europeos, se sienten vinculados a una identidad nacional, pero también a la emergencia de esos espacios autonómicos e incluso de ciertos localismos en ocasiones. En cualquier caso, todo ello va acompañado de entramados administrativos que están generando, como decía, una importante posibilidad de empleo y de carrera futura. Como titulados en Ciencias Políticas y de la Administración, como graduados, la salida natural es formar parte de los más altos niveles de la administración pública. Conocemos el grupo A y dentro del mismo los dos subgrupos, un subgrupo A1 y un subgrupo A2. Ninguno de los dos se diferencia por el título de acceso, es decir, a los dos se accede siendo graduado. Ahora bien, el nivel A1 lleva vinculado un ejercicio mayor de la responsabilidad en todas aquellas áreas de gestión de carácter administrativo, en la contratación, de gestión patrimonial y de control de las diferentes funciones, así como en ocasiones también de fedatario público, como son las funciones de secretario, por ejemplo, en el ámbito de las
entidades locales. En cualquier caso, por tanto, nos vamos a encontrar con que accedéis a ese más alto nivel y rango de responsabilidad dentro de la administración pública. Pero una de las preguntas es, ¿y cómo se accede? ¿De acuerdo? Es decir, ¿cómo las administraciones públicas reclutan a sus efectivos y, por tanto, en tanto que potenciales funcionarios, qué debemos saber en este caso? Bien, en primer lugar, y Melanie también lo planteaba anteriormente respecto de la carrera académica, una perspectiva estratégica y una perspectiva a largo plazo. Ello supone que cuando nosotros queremos preparar una oposición, no esperamos a la convocatoria y a esos 10, 15, 20 días hábiles o naturales que tenemos para aplicar, para presentar la solicitud. En modo alguno, para garantizar el éxito en una oposición implica tener una perspectiva a largo plazo, por varios motivos. En primer lugar, porque hay que tener en cuenta que cuando nosotros nos vamos a presentar a una oposición, este proceso quizás ha empezado hace mucho tiempo. Incluso puede que años, porque una oposición se convoca a partir de una oferta de empleo público que en ocasiones experimenta dilaciones, retrasos y que van pasando de un año presupuestario al otro y, por tanto, en ocasiones ya conocemos de forma anticipada una estimación de cuáles son el volumen de las plazas que se van a convocar. En segundo lugar, porque preparar un temario correspondiente a una oposición del grupo A1, A2, suponen temarios voluminosos en un entorno de los 120 temas y que, por tanto, suponen una preparación previa que tenemos que tener en cuenta. Ahora bien, no todo es cuestión de estudiar un temario y de tener una gran capacidad memorística. Tenemos que tener en cuenta que el Estatuto Básico del Empleado Público, a nivel estatal y también en el ámbito autonómico, reconoce el hecho de que el acceso a la administración implique una parte de concurso y una parte de oposición. Y la fase de concurso también hay que prepararla. No solo se considera la experiencia previa que hayamos tenido, sino también cursos, formación, que nos van a suponer puntos a través de cursos que estén acreditados y reconocidos por la administración y que podamos sumar a esta fase de concurso. Ahora bien, la fase de oposición generalmente tiene un mayor peso en el baremo ponderado de la nota que vamos a obtener. Es importante en este sentido tener en cuenta que no solo hay una gran carga o de un ejercicio memorístico, porque tengo que contestar unas preguntas tipo test o porque tengo que, lo que se llama, ¿no?, cantar unos temas bien por escrito o bien de forma oral, sino porque también este tipo de niveles de la administración pública llevan vinculados ejercicios prácticos, la resolución de problemas. Se te puede plantear un caso concreto en el ámbito de un secretario interventor de la administración pública, al cual podéis optar, ¿no?, en municipios de menos de 5.000 habitantes, por ejemplo, a partir de 5.000 serían pues secretarios de entrada. Implicaría, por ejemplo, resolver la liquidación de un presupuesto, llevar a cabo un ejercicio de contratación o la resolución de un recurso que se haya interpuesto en un caso concreto y en particular. Por tanto, tenemos que tener en cuenta el desarrollo de multitud de habilidades. No podemos centrar toda nuestra atención y volcar el éxito de nuestra oposición solo en el estudio de los temas de forma estática. Tenemos que ser capaces de darle vida a esos temas, de contrastarlos y confrontarlos con los problemas que os vais a encontrar en el día a día futuro. De hecho, en muchos de los procesos de reclutamiento, de acceso a los técnicos de administración general, os vais a encontrar con que incluso cuando habéis superado la oposición y vais a formar parte del cuerpo de funcionarios, os podéis encontrar con que haya un periodo inicial de prácticas e incluso de formación que tenéis que ir llevando a cabo. Pues bien, todo ello implica, por tanto, que tenemos que equilibrar un conjunto de competencias a la hora de preparar la oposición y para ello es muy aconsejable, pues, conocer, ¿no?, a otros funcionarios que hayan superado determinadas pruebas. No solo os van a ayudar a la hora de daros a conocer cuáles pueden ser los temas que forman parte, ¿no?, de la convocatoria, porque además esto es público, sino también de su experiencia. Es importante que establezcáis redes, contactos con funcionarios que hayan superado con éxito las pruebas,
pero que además lo hayan hecho recientemente, ¿de acuerdo? Para ir conociendo cuáles son las nuevas tendencias que también las administraciones públicas están incorporando a la hora de llevar a cabo los procesos de contratación en este sentido. Sí que es cierto que podéis también ostentar, ocupar en determinadas ocasiones en lo que llamamos puestos vacantes, ¿no? Los llamados funcionarios interinos. En estos casos se trata de temporalmente ocupar cargos de vacantes, de sustituciones, aunque dado el desarrollo, ¿no?, de las administraciones públicas a lo largo de los últimos años y sobre todo de la última década, pues el nivel de los interinos en ocasiones ha sido verdaderamente elevado en estos casos. Pues bien, es importante tener en cuenta, por tanto, equilibrar este conjunto de competencias, de habilidades que voy a tener que volcar cuando preparo un proceso de oposiciones. Porque hay que tener en cuenta, y esto en los últimos años, un estudio comparado lo pone en evidencia, no se trata tanto de lo que sé, sino sobre todo de cómo lo pongo en marcha de forma concreta. Y bien, ¿dónde me informo? ¿Dónde me informo de cuáles son las convocatorias? En ocasiones hay mucha dispersión al respecto de páginas web, a veces no están actualizadas y podéis incurrir, ¿no?, en información como mínimo engañosa. Yo os animo a que os suscribáis a los boletines de novedades. El Boletín Oficial del Estado dispone, por ejemplo, de alertas temáticas y una de ellas es su empleo público. Los diarios oficiales de todas las comunidades autónomas, también de la Generalitat Valenciana, disponen de alertas a anuncios específicos, también obviamente de empleo público. Y una herramienta muy útil, por ejemplo, que desde el Gobierno de España se plantea, que es el Boletín Semanal de Empleo Público, que incluye información sobre convocatorias de todos los niveles, desde las entidades locales hasta el ámbito de la Administración General del Estado. Por tanto, he pretendido ajustarme de acuerdo con las indicaciones de Juan al tiempo que tenía establecido, pues sin perjuicio de que a continuación podamos ir ampliando cualquier cuestión más concreta. Por supuesto, lo has hecho muy bien, Bernabé. Ajustado al tiempo, evidentemente, con tantas cosas por decir. Muy bien, Javier, pues ahora te cedo la palabra para que puedas hacer tu exposición cuando quieras. Yo voy a hacer la meva presentación en castellà, porque ya la había hecho en castellà. Pero bueno, antes me gustaría comentar una cosa. A la hora de entrar a trabajar, pienso que necesitamos, o los jóvenes tenemos que pensar un poco en una estrategia de empleabilidad. Como dice el libro de la guerra, que supongo que muchos habremos leído en la carrera, toda táctica sin estrategia es el principio de una derrota segura. Sinceramente, os recomiendo que ahora los que estáis en segundo, tercero o incluso cuarto, os paréis a pensar no dónde os gustaría veros, porque igual dónde os gustaría vernos a nuestra persona dentro de X años es engañoso. Todos vamos a recorrer un futuro, vamos a recorrer unas etapas y es un poco ingenuo querer llegar a un punto saltándose las etapas. Por lo tanto, yo os recomendaría que pensáis un poco qué sectores os gustan, qué sectores os interesan más, ya sea la igualdad, el medio ambiente, la comunicación política, ser político en sí, el funcionariado, como acaba de hablar Bernabé, etcétera, etcétera. Y un poco pensar cómo se mueve ese sector. ¿Cuántas personas quieren trabajar en ese sector? ¿Cuántas entidades, organizaciones, empresas trabajan en ese sector? Y ver un poco si el sector está saturado o no, si obviamente es un sector donde hay dos empresas o dos organizaciones públicas, o vamos a poner, por ejemplo, ser secretario de un ayuntamiento y en cambio hay 50.000, 500, me da igual, 100 personas que se presentan, podemos hablar de que es un sector saturado. Por lo tanto, recomiendo que replanteéis la estrategia. Igual no ir solo al secretario, ir a por otros cargos también a uno, a dos. O, por ejemplo, en mi caso, el sector de la innovación. En el sector de la innovación puedes ir tanto a entidades públicas como privadas,
como el tercer sector, universidades, etcétera, etcétera. Y a partir de ahí un poco plantear diferentes experiencias. Además, siguiendo lo que estaban comentando antes los compañeros Raquel, Idoya, etcétera, os recomiendo que hagáis prácticas porque hagáis prácticas y mostréis una actitud sobre todo proactiva, búsqueda de información, etcétera, porque la experiencia y los conocimientos suman, pero realmente la actitud es lo que multiplica. Y bueno, también os recomiendo que os enfoquéis a sectores de futuro. Igual que los faroleros, los operarios de fábricas al más puro estilo fordista, o los serenos, son empleos que ya se han cesado o están en proceso de cesarse, porque la tecnología y la actualidad está reemplazando esos proyectos, esos trabajos. Os recomiendo que miréis ya hacia trabajos o sectores de futuro. El ámbito de las tecnologías, la ciberseguridad, el 5G, el blockchain, la inteligencia artificial. En el ámbito del medio ambiente, la sostenibilidad y la economía circular, que además hablaré ahora de ello. En la captación de fondos y la gestión de fondos, que es prácticamente mi trabajo. O si no, ya os recomiendo como sector Europa. Luego haré una crítica a la facultad, que ya se ha hecho varias veces, a Óscar, y igual hace un poco gracia. Lo que os voy a comentar, mi experiencia profesional, como he dicho antes, soy el nuevo director de proyectos e innovación de la Federación Empresarial de Agroalimentación de la Comunidad Valenciana. Y básicamente me centro en gestionar proyectos con fondos internacionales, nacionales y regionales para las empresas del sector agroalimentario, fomentando un poco la innovación. No sé si estáis viendo mis diapositivas. Vale, perfecto, me han dicho ya que sí. Bueno, esta diapositiva, no sé si la entendéis, pero es el cálculo del PIB. A mí, esto es lo primero que me dijeron en la clase de economía política de primero de carrera. Y básicamente dice que consumo más inversión bruta más gasto público más la diferencia entre exportación e importación es cómo se calcula el PIB. En tiempos de crisis el consumo baja, el gasto público aumenta, por lo tanto se compensa y las importaciones y exportaciones también. Por lo tanto, hay que tirar de innovación, que es un poco mi sector y lo que está promoviendo Europa. Algo lo más interesante y que recomiendo, luego comentaré un poco más, que os centréis mucho. Ahora aquí pasamos. Os recomiendo que miréis el presupuesto de la Unión Europea, que es lo que una de las críticas que voy a hacer. Que no sabemos el dinero que llega, no sabemos el dinero que hay y es un agravio comparativo y además nos está cerrando salidas. La gestión de proyectos, ahora explicaré, y la captación de fondos es algo fundamental y necesario en la actualidad. Supongo que habréis escuchado hablar de los fondos Next Generation, 750.000 millones de euros. Es una cantidad que es difícil hasta describir si no se acorta. Los fondos estructurales, supongo que muchos habréis oído a escuchar de la PAC o del Fondo Social Europeo, que son 500.000 millones extra, pero no sé si conocéis los fondos FEDER o FEADER, o el Fondo Marítimo, que bueno, ahora con el tema del Brexit ha tenido bastante puntilla, o ya después del Horizonte Europa y el Green Deal. Quien no sepa esto de Horizonte Europa, ahora mismo es una desventaja competitiva en cualquier tema de ámbito social importante. Y supongo que el Green Deal habréis escuchado hablar de ello. Pero si cualquier persona de vosotros que se quiera dedicar al tema de la sostenibilidad o medio ambiente, os recomiendo que empecéis a buscar información. Si queréis me podéis contactar.
Es un mundo completamente y es una oportunidad que estamos desaprovechando. Ahora voy a hablar un poco más de la gestión de proyectos. Y hace 3 años, cuando la primera vez que me invitaron a... No, 2 años, la primera vez que me invitó Óscar a participar en estas jornadas, dije una cosa y a 2 o 3 personas se le quedaron en la retina y me preguntaron después. Dije que había trabajo en la gestión de proyectos para todos los que estábamos en la sala en aquel momento, igual éramos 50, 60 personas, y que había proyectos para todo tipo de personas, gustos, etcétera. Si eres una persona que quieres dedicarte al mundo de la empresa, la Unión Europea y las comunidades autónomas y el gobierno, te ofrece una serie de ayudas muy grandes, los programas que pongo a continuación. Si quieres dedicarte, por ejemplo, a temas más sociales, inclusión, migraciones, etcétera, hay estos dos tipos de programas. ¿Quieres dedicarte a fondos educativos, a temas educativos o creativos? Están estos programas. Seguramente, Idoia, no sé si me está escuchando, pero seguramente tanto Idoia como Julia trabajarán estos programas a diario. Y si trabajan otro tipo de programas, vendrán de estos fondos. ¿Queréis trabajar de funcionarios para la administración? Estos son los programas que ahora mismo prácticamente todas las administraciones tienen proyectos. Seguramente si alguno de aquí es de Quart de Poblet, si es de Alfafar, si es de Mislata, etcétera, tendréis proyectos EDUSI en vuestros municipios. O ya, como digo, medio ambiente, tenéis muchos programas y en tema I+D, otros. ¿Qué labores se desempeñan? Como ha dicho antes Julia y Goya, no voy a profundizar más, la redacción de los propios proyectos, la ejecución, la gestión económica y la auditoría. La auditoría normalmente hay que hacer un máster, pero también es accesible para la gente de ciencias políticas. ¿Y qué tareas se desarrollan dentro de los proyectos? Vale. Pues desde acciones técnicas o acciones de campo, desde labores de investigación, gestión presupuestaria, comunicación, seguramente nuestro compañero de la base trabajará proyectos europeos, trabajará proyectos que han sido financiados con proyectos europeos y lo han externalizado a ellos, trabajarán la justificación, preparar reports, informes, etcétera, y por supuesto la coordinación. Parte, una de las cosas más fundamentales que existen son los viajes y las reuniones transnacionales que permiten literalmente viajar y conocer a gente. Una de las cosas que a mí más me gusta de mi trabajo es que a diario estoy en contacto con personas de 5 o 6 países hablando en reuniones y es un trabajo muy multicultural y creo que es muy interesante para aquellas personas que tienen una mente muy abierta y curiosa. Ahora, ¿dónde puedo trabajar gestionando proyectos? Y ya os digo, da igual que sea para empresas, o sea, qué tipo de programas queráis, ya sea AMIF, REC, proyectos más sociales, más de medio ambiente. Puedes trabajar en centros de investigación como los de Paterna, en AINIA, AIDIME, ITE, ITENE. Puedes trabajar en universidades públicas o privadas, en empresas, en asociaciones, en ONGs, ACNUR o Cruz Roja tienen proyectos y gestionan proyectos, en administraciones públicas como ayuntamientos, mancomunidades, diputaciones, la Confederación Hidrográfica, etcétera. Puedes trabajar en colegios o asociaciones culturales vinculadas a colegios. Todas aquellas personas que le gusten temas sociales o temas educativos tienen aquí salidas. Y después, siguiendo lo que comenté el otro día, el otro año, hace 2 años, todo el mundo que está en esta sala ahora mismo podríamos trabajar en proyectos y hay trabajo para todos. Ayer o antes de ayer hice una búsqueda rápida, como veréis, que pone Valencia, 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 que estén buscando gente que conozca o que trabaje desarrollando proyectos y veréis como solo en Valencia ahora mismo están buscando a 60 personas
para gestión de proyectos. Después, si os vais a nivel europeo, hay más de 6.000 ofertas de trabajo ahora mismo. Por lo tanto, gestión de proyectos y proyectos europeos tienen mucha salida en la actualidad. Y los requisitos son bien pocos. Inglés y tener una actitud muy proactiva. Y de hecho, si trabajáis para proyectos regionales o nacionales, no hace falta ni el inglés. Con la actitud sobra. De hecho, conozco a gente que no tiene ni carrera trabajando en proyectos y que lo hace, aprendo a diario de este tipo de gente. Nada, por último, comentar aquí una de las convocatorias. Supongo que hay algunos, sobre todo aquellas personas que le interesan, habrán escuchado hablar del Green Deal. Fue y ha sido la convocatoria con fondos públicos más grande de la historia, más grande incluso que el Plan Marshall, y reunió nada más y nada menos que 1.550 proyectos hace un par de semanas. Ahora aquí viene mi crítica a la universidad. Ya se lo he comentado a Óscar alguna vez y a más profesores, que es la falta de información en gestión de proyectos y la falta de información sobre Europa y los proyectos y los proyectos, convocatorias, programas, etcétera, que tiene. Ahora mismo cualquier tipo de convocatorias, ya sean nacionales o regionales, vienen con fondos europeos, cualquiera, y después os lo puede confirmar Marina. Y después, como os he dicho, hay 6 ofertas de trabajo en toda Europa ahora mismo para gestión de proyectos. Creo que es una oportunidad que se debería aprovechar desde la universidad y, desde luego, creo que es una oportunidad laboral para todos vosotros. Como he dicho, sea cual sea la temática que os interese, medio ambiente, social, igualdad, innovación, administración pública, hay cabida en ello. Ahora mismo hay 2 chicas aquí que se pusieron en contacto conmigo a finales del año pasado buscando prácticas y os pueden confirmar que han entrado hace un par de semanas y han visto que hay cantidad de oportunidades para Google. Y bueno, creo que me he pasado de tiempo un minutillo y nada. Cualquier pregunta para después o lo podéis dejar en el chat y si no me podéis contactar directamente por LinkedIn o por mi correo electrónico sin ningún problema. Muchas gracias, Javier. No ha habido ningún problema porque con pasar tu minuto porque la verdad es que era muy interesante y creo que has captado la atención de muchos de los que nos están oyendo. Voy a pasar rápidamente a Marina para que haga su última intervención y nos dé una perspectiva más. En primer lloc, donar les gràcies a Òscar per convidar-me a participar en aquesta jornada, que crec que és molt important que els estudiants tinguin aquest tipus d'informació. Jo parlaré de l'accés als gabinets i a l'executiu. He tingut la sort d'estar amb 2 parts. Per una banda, sabem que estudiar ciències polítiques ens i us dona una formació transversal, científica, de coneixement de l'administració pública, política, etc. En primer lloc, el meu consell és que siga quina siga la futura eixida que us plantegeu, és que sigueu estratègics i estratègiques, que penseu a llarg termini i que el que esteu fent ara és construir la vostra vida. I aquesta formació que esteu tenint de ciència política la complementeu tot el que pugueu de molta lectura, de molt de pensament crític i d'adoptar el costum de fer estudis de possibles escenaris. A mi això m'ha anat molt bé. Els DAFOs i aquest tipus de coses que segur que ja esteu fent molt. Aquest és un bon lloc per a començar si vols estar en gabinets i o aspirar a ser un alt càrrec i intentar fer un treball mínimament decent, formar-te, llegir i pensar críticament. Crec que és imprescindible. Així i en tots els àmbits, també us dic això. Respecte a com s'accedeix a un gabinet o a l'executiu.
bueno, tothom diria aquí que la forma d'accés és la militància a un partit polític. I en certa manera és aixina. La xarxa relacional que es crea mitjançant la militància és molt forta i és la que fa la que en la major part dels casos s'obriguen algunes portes. Això ja estareu estudiant-lo o l'haureu estudiat ja en la carrera, estic convençuda. La meva experiència personal, i dic que és la meva experiència personal, sí que puc dir que va ser el moment en què la formació i la preparació de molts anys es van trobar en l'oportunitat. Realment, per a mi va ser aixina. També és cert que aquesta formació i aquesta preparació no és fàcil. És un treball continuat on has de connectar la militància a un partit o la proximitat a un partit polític, els contactes, el ser oferta visible contínuament, construir aquesta xarxa de confiança i vincular-les a unes creències i a un voluntariat que va acompanyat de moltes, moltes hores. Al final es tracta de construir una xarxa de militància o no de militància. Això, al cap i a la fi, crec que fan molt més les relacions de les persones que tindre o no tindre un carnet. Això és una opinió personal. I més en els temps que estem visquent ara mateix. També és cert que així el context i les circumstàncies són imprescindibles. En aquest cas, el canvi de govern de 2015 i la construcció d'un govern de coalició. Sense això no hauria sigut possible. Jo no entro en 2015 a formar part d'un gabinet. Per tant, jo quan entro, que va ser en 2017, la conselleria a la que entro ja està en funcionament. I jo entro com a cap de gabinet de la consellera. Normalment, la cap de gabinet o el cap de gabinet de la consellera o el conseller és una persona de màxima confiança. En el meu cas no va ser aixina. El meu nom va ser proposat per integrants del meu partit. Jo no coneixia la consellera i a partir d'ahir vam construir una relació que acaba en la convocatòria electoral de l'estiu del DNU. I que continua amb la conformació del nou Consell, nomenament del nou Consell, i és en aquest context en el que a mi la vicepresidenta, en l'estiu del DNU, em demana que siga directora general de coordinació institucional. Per això dic que he estat en les dos vessants, tant en gabinets com en executiu, ara mateixa. Respecte a les tasques que desenvolupes, vaig a fer la diferenciació entre les dues figures. Ser cap de gabinet, siguent cap de gabinet, esdevens part del nucli directiu de l'estructura i de l'organització de la conselleria i esdevens pues, la mà dreta de la consellera. Eres una mena d'extensió d'ella. Tot el que dius és el que ha dit ella. Eres una extensió. Per tant, el paper del cap o de la cap de gabinet és un paper hauria de ser un paper invisible i que exigís moltíssima autocontenció, tant com cap a fora com cap a dins. I les tasques a desenvolupar, bàsicament, podrien resumir-se en tres pilars fonamentals. L'acompanyament total del conseller o la consellera, el control de l'agenda en temes i en estratègia política. Una agenda sense control ni estratègia no té trellat. I el funcionament normal de la conselleria. Què vull dir amb el funcionament normal de la conselleria? Això implica la revisió de peticions de reunió i el seu seguiment, la revisió de tots els correus i el seu seguiment, les delegacions de reunions a les direccions generals i la solució de qualsevol problema que entre per la porta. Aquestes són les tasques d'un cap de gabinet d'una conselleria. Respecte a les tasques que desenvolupa una persona que està en la Direcció General de Vicepresidència, de Coordinació Institucional de Vicepresidència. És una mena, jo l'he entès com una mena de cap de gabinet de les conselleries en general. Per tant, esdevens també aquesta part del nucli directiu de l'estructura i l'organització de la vicepresidència de la Generalitat. I també són tres vessants les que articulen les actuacions que has de fer o que tens en el dia a dia. La primera seria la part
política, que és la part de negociació pura i dura dins d'un govern de coalició, on entra la coordinació entre les conselleries, partit, grup parlamentari, és una cosa que Joan havia comentat abans. Esta coordinació ha de ser molt bona per a que n'hi hagi un bon funcionament. També com has de coordinar l'estratègia política a seguir en segons quines actuacions, coordinació d'actes entre les diferents conselleries i també en alguns casos pues, pactar X discrepàncies que puguen existir. En la segon vessant seria la part política vinculada a la gestió. A vicepresidència, com a presidència de la Generalitat, arriben peticions i problemàtiques de tot tipus. Què has de gestionar? S'atén a tot el món, a qualsevol petició, siga competència de qui siga. Sempre s'atén a la persona i s'intenta solucionar-ho, ficant en contacte amb l'altra conselleria afectada o buscant la solució que pugues implementar el més ràpid possible. I per últim està la part tècnico-administrativa, que aquesta també existeix, que bàsicament és la revisió de procediments, que estiguen tots els informes, que el procediment administratiu i legal siga el correcte. Per la meva banda, és una feina molt, molt satisfactòria perquè veus els resultats. Alguns fins i tot de forma prou immediata, altres menys, però sempre dona molt de goig saber i tindre el coneixement que estàs treballant per tal de millorar la vida de la gent en general, una persona en particular, el dia d'avui o demà de 4. Per tant, és un àmbit en el que dona molt de goig treballar. I aquesta seria la part de gabinets i executiu. Molt bé, gràcies, Marina. Bueno, jo crec que ho has presentat de manera que queden moltes preguntes que segurament es pot fer o no. No sé jo qui les plantegi perquè tenim per aquí algunes propostes. A veure, qui té alguna pregunta? Per Melanie, aquí el 1523 ens diu... És important, Melanie, però de fet és una pregunta que és extensiva, pot ser extensiva a tothom, si algú altre vol dir alguna cosa. Són importants les llengües, més enllà de l'anglès? Quina nota mitjana creus que és necessari per accedir a una FPU? Vale. Responem ara o fan primer les preguntes i després està el torn? Ve responent. Vale, jo crec que l'anglès ja és com imprescindible si vols treballar a l'acadèmia, perquè, per exemple, primer per una qüestió de coneixement i per una qüestió de mobilitat i una qüestió pràctica, però també perquè els textos més importants es publiquen en anglès. Per tant, si voleu publicar, si voleu tindre transcendència més enllà del vostre lloc, doncs és important, és imprescindible. I si podeu parlar una altra llengua, doncs encara millor. I respecte a la FPU, és un concurs on heu d'acreditar diferents coses. Heu de presentar el vostre expedient acadèmic, però també heu de presentar el currículum del director, heu de presentar com la memòria del projecte de la universitat o el director on s'integreu. N'hi ha com diferents baremos. O sigui, la nota és important. A veure, jo vaig entrar amb un 9, però n'hi ha gent amb notes més baixes que també va entrar, però perquè tenia... I el projecte de tesis, s'avalua el projecte de tesis, el vostre currículum, el currículum del director i el del projecte. I es fa una baremació. Jo crec, primer, us animo que la nota ha de ser important i que si voleu aplicar a una beca, pues, treballeu en això, però que si no teniu la nota més alta, n'hi ha altres coses que també compensen, val? Que tampoc és únicament la nota, sinó que és un concurs de mèrits. Gràcies, Melanie. Jo voldria afegir un parell de coses sobre això que has dit, perquè crec que la nostra experiència us pot ajudar en això. Primera, són importants, no només perquè per una qüestió instrumental com l'anglès, sinó perquè, de fet, aquells que voleu tastar la possibilitat d'entrar, diguem així, en el circuit acadèmic internacional, si voleu sortir d'Espanya per buscar, sempre hi ha molta possibilitat d'accedir a les llengües, d'accedir a diversos llocs, diverses places. L'anglès sempre serà fonamental,
però teniu, especialment en aquest sentit, l'italià, el francès o el portuguès, poden ser útil per participar, no només per fer classes, que potser entrar a treballar, per exemple, a França o a Alemanya pot ser tan complicat com pels estrangers venir a Espanya, però en canvi pot ser-vos útil per entrar a participar en projectes de recerca que temporalment s'ofereixen i que poden ser una bona oportunitat per desenvolupar un postdoc. En aquest sentit, aquests anys que mencionava la Melanie, els 2-3 anys després de la tesi, són fonamentals perquè és el moment en el qual heu d'enganxar entre la recerca, després de la tesi, i una possibilitat d'obtenir una plaça. I participar en un grup de recerca d'un tema semblant és prou important com perquè la llengua no sigui en aquest cas un element limitatiu. A veure, ja tenim aquí una paraula demanada per l'U47452.2. Tengo una pregunta para Marina, por favor, ¿quieres formularla? Sí, yo tengo una pregunta y va relacionada con el tema de los gabinetes en consellería, por ejemplo. Desde tu experiencia, ¿consideras que los gabinetes también aceptan o digamos que abren convocatorias para gente de prácticas? Y si es así, ¿si consideras que es mejor contactar directamente al consellero o a la consellera o al responsable del gabinete o cómo es la mejor forma de presentarte para poder aplicar a un sitio? De hecho, ahora han salido ahora, hay diferentes becas de las diferentes consellerías que salen publicadas en el DOG. Las de vicepresidencia concretamente salieron en diciembre, si no recuerdo, en diciembre se hicieron las entrevistas, saldrían en noviembre. Por tanto, lo mejor es estar atento al DOG, que salen las convocatorias anuales, porque ahí es cuando tú entregas toda la documentación y son becas prorrogables a 2 años. Y puede ser muy interesante, sí. Pero en cualquier caso no hay, digamos, una aplicación espontánea en la que tú puedas decir, oye, tengo este perfil, no sé si podría hacer prácticas, por ejemplo, en verano o... Prácticas como tal, no. Sí que puedes enviar un correo, por ejemplo, yo he tenido, siendo jefa de gabinete, me han entrado correos a la consellería referidos a entrevistas de estudiantes para fin grados, trabajos de final de grado o demás, que he contestado. Por lo tanto, si a mí, siendo jefa de gabinete, me llegara un correo con un perfil, lo que haría seguramente es remitirle en el momento en que saliera la convocatoria del DOG el enlace para que se presentara, para poder ser becario de la Generalitat y por lo tanto entrar en el gabinete después de la baremación, etcétera, etcétera, por supuesto. Muy bien, veo que hay algunos, la pregunta de estas prácticas ha suscitado interés, ¿no? Digo, en ADEIT ponen algunas de vez en cuando también. Otro preguntaba por cuáles son los requisitos para esas becas. Óscar ha colgado por aquí información concreta sobre una de las convocatorias. Javier tenía levantada la mano y no sé si era para añadir algo al respecto. Adelante, Javier. No, yo era un poquet para afegir por el tema del inglés y altres llengües del que habías hablado. Ahora mateix, hem parlat del funcionariat així, per exemple, també podríem parlar del funcionariat a la Unió Europea, en el qual ja requereix mínim parlar 3 llengües oficials de la Unió Europea. Per tant, necessitaríem mínim castellà, anglès i una tercera llengua. Jo crec que ara mateix, en un món professional que no estem dedicats a un sector purament regional o local, si ja estem parlant d'àmbits més nacionals o internacionals, mínim has de conèixer una llengua estrangera i una segona i una tercera són molt favorables. Molt favorables, ja sigui l'italià, l'alemà, el francès, el portuguès... Jo recomano molt el xinès ara mateix, però bé, per a gustos colors, són molt interessants. Molt bé, gràcies, Javier, ha estat molt oportuna. Xinès. Anem a veure, més preguntes?
Pare Marina, recomanes alguna formació específica per treballar en un gabinet més enllà de ser graduat en Ciències Polítiques? No tens que estudiar Ciències Polítiques per estar en un gabinet. Crec que estudiar Ciències Polítiques te dona una formació molt transversal com per a tindre un coneixement transversal, mai millor dit, de totes les temàtiques. Per tant, crec que és important, o almenys tindre l'interès en aquelles matèries que involucren la ciència política. Més formació, el dret està bé, o sigui, has de llegir moltes lleis, aquest tipus de formació també és bona. Però no has de tindre uns estudis en particular per a formar part d'un gabinet. No és necessari. De fet, n'hi ha gabinets de molt tipus de formació. No sé si he contestat a la Gràcies, pregunta. Marina. De fet, jo hi afegiria aquí... Sí, no. Jo hi afegiria, perquè li donaria la volta a la pregunta, convertir-la en una reflexió, i és què és el que pot aportar una politòloga o un politòleg quan està en un lloc de direcció política. Perquè ja sabeu, i això a la carrera ja moltes vegades pot ser una mica de cunyeta, estudiar ciència política no és estudiar per ser polític, en tot cas, ens ajuda molt a entendre el que fan les polítiques i els polítics. Però això no significa que la formació en ciència política, aquesta formació transversal que deia la Marina, no té una aportació específica en llocs de direcció política, de gestió pública. Jo diria aquí, destacaria dues coses, perquè en aquest sentit, totes vosaltres heu de ser conscients de quin és el perfil, de quin és tot allò que heu estudiat durant la carrera, però també quines són les mancances que sempre, inevitablement, en un procés de formació sempre es generen i que som conscients justament quan comencem a estar ben formats. Llavors, som conscients d'allò que ens falta, no? Hi ha dos aspectes aquí. Els politòlegs, sense que això sigui una cosa que sigui específica només de la ciència política, perquè en el fons podem trobar-ho en certa manera a les ciències socials, però... Hi ha dos aspectes que nosaltres podem aportar molt. En primer lloc, tenim una reflexió formada sobre la cosa pública que no és estrictament normativa. No només som capaços d'explicar quines són les idees, quines són els conceptes, quins són els paràmetres institucionals de conducta humana que ens ajuden a entendre millor el fet polític, sinó que, a més, són capaços de pensar en termes d'incentius, de models, d'explicacions diverses, d'aproximacions diferents, i aquí és on té sentit allò quan a vegades hem parlat d'institucionalisme, de conductisme, intentar aplicar allò a la pràctica ens permet donar una perspectiva del joc de la complexitat política que, a vegades, els que venen d'una formació estrictament econòmica o estrictament jurídica, o aquells que fan política perquè l'han après, perquè tenen l'instint polític, però en canvi no han parat mai a poder reflexionar, no són tan capaços. I aquest és un element que vosaltres esteu, si penseu, en posició de portar. I una segona, que és la capacitat de generar una estratègia racional de l'acció política. Més enllà, estrictament, del que s'ha de fer, de seguir el funcionament de les lleis, de les institucions. Un bon politòleg, una bona politòloga, ha de ser capaç de contribuir al decisor polític o aquell que està fent l'acció pública, de proveir d'una certa orientació estratègica i que aquesta estigui basada en motius i en qüestions racionals. I en aquest sentit, i amb això acabo, la meva intervenció ho recomano, no sé si es veu, aquest llibre de Josep Maria Vallès, no? Per a què servimos los politólogos, que és un intent de desenvolupar aquesta idea. La setmana vinent, de fet, el divendres vinent, veig que l'Òscar també ja està aprofitant també aquí per posar-vos, us recordem que hem convidat el professor Vallès justament per compartir amb ell un diàleg sobre justament el seu llibre i sobre aquesta pregunta justament que la Marina estava responent. Diu un altre per aquí, diu, no sé... pregunta per què he perdut la connexió un moment, però per entrar en aquests programes de pràctiques cal tindre el superior de valencià? Crec que s'ha dit que no. No sé, en tot cas, sí que diria que hi ha per aquí l'enllaç d'informació amb les condicions que requereixen. Molt bé, alguna altra pregunta?
Ara que són ja pràcticament 7:15. Molt bé, suposo que ara ja després d'una tarda intensa en aquest sentit, potser comenceu a estar cansats, cansades. Òscar? N'hi havia una, hi havia una pregunta demanada. Disculpa, pues... Vale, no te había visto. Perdona, por supuesto. Tienes la oportunidad. Quizás seas la última intervención. Vale, pues entiendo el micro y pregunto. Una era para Bernabé, para preguntarle, porque había comentado que en las oposiciones de concurso-oposición muchas veces primaban por, pues, por tener algún tipo de formación o algunos tipos de cursos. Entonces, como yo tampoco descarto la vía de opositar, ¿qué tipo de oposiciones son las relacionadas con las ciencias políticas y qué tipo de cursos y formación o en qué espacio podemos acceder para informarnos? Y la otra, que bueno, no sé si me espero a que me conteste o pregunto directamente. Pregunta directamente. Vale, y la otra era, bueno, para Melanie, pero no sé si aquí Oscar y tú, Juan, sí que me podéis ayudar. Es que, por ejemplo, ahora acabando, bueno, yo estoy en cuarto de la del doble grado y también quinto, pero después de acabar, si por ejemplo uno de los ámbitos que a lo mejor me llaman la atención es el tema de la investigación, no sé, algunas becas concretas, hay algunos consejos para seguir por este camino o no sé, cualquier sugerencia. Gracias. Perfecto. Sí, muchas gracias por la pregunta, además, por una cuestión no muy, muy concreta y muy útil, además, que como decía anteriormente, en muchas ocasiones pues se obvia, ¿no? Vamos a la preocupación por el temario, a preparar memorísticamente las pruebas correspondientes y en ocasiones ignoramos o dejamos de lado esta fase fundamental que en los baremos tiene cada vez más presencia y que es precisamente la formación previa. Es muy importante tener en cuenta que las administraciones públicas establecen unos requisitos sobre los cursos que reconocen como acreditados, ¿de acuerdo? Por tanto, tenemos que tener muy en cuenta en cada nivel de la administración e incluso en cada una de las convocatorias cuáles son los requisitos que tienen que tener esos cursos. Obviamente, no tengo que esperar a que se haya convocado la oposición a la que me voy a presentar, porque en ocasiones te piden que presentes o acredites cursos que has realizado antes de una determinada fecha y, por tanto, llegaría. ¿Qué es lo que hay que hacer en estos casos? Dado que la convocatoria al acceso a muchos cuerpos de funcionarios son recurrentes cada determinado tiempo, acudid a las últimas convocatorias, que es a las bases de convocatorias concretas, a los baremos, a las puntuaciones y, por tanto, ahí podéis ver de alguna manera cuáles han sido los requisitos que se han exigido en convocatorias que han sido inmediatamente previas a la vuestra. Por eso planteaba que cuando queréis informaros sobre aspectos relativos a unas oposiciones, no vayáis única y exclusivamente a los aspectos formales de la propia convocatoria, que obviamente son obligatorios y son inexcusables en su cumplimiento cuando os vayáis a presentar. Pero también tenemos que establecer redes y contactos con, como decía antes, ¿no?, con otros funcionarios que hayan superado con éxito las pruebas. Y también nos vamos a encontrar con academias especializadas, academias de formación, en las cuales, pues como docentes, también os podéis encontrar a funcionarios en activo que os pueden ir informando sobre determinadas previsiones. Tanto determinados actores como los propios sindicatos que están presentes en las mesas de negociación que están en las administraciones públicas tienen en ocasiones información que en sus secciones de empleo público os pueden informar. Muchos sindicatos, por ejemplo, llevan a cabo convocatorias de cursos de formación para preparar oposiciones y precisamente tienen información muy cualificada, no solamente porque controlan información, sino porque participan en muchas ocasiones en la propia convocatoria, en esas ofertas de empleo público, en las mesas de negociación en que participan y, por tanto, son fuentes de información que podéis utilizar. Por tanto, hay que diversificar las fuentes de información y siempre verlo con tiempo previamente. Cada una de las convocatorias, por tanto, va a tener esas diferentes exigencias, pero no nos va a servir cualquier tipo de curso, ¿de acuerdo? Es decir, tienen que ser cursos que la administración pública acepte porque son acreditados y porque los va a tener en cuenta en el propio baremo.
preguntabas además si en qué plazas en particular los conocimientos en ciencia política y de la administración son adecuados. En los más elevados niveles de la administración, en un A1, un A2, os vais a encontrar con que, y esto es una tendencia que a lo largo de los últimos años se ha mostrado, cada vez en los temarios se van aportando más temas sobre contenidos de ciencia política y ciencia de la administración. Ello se debe fundamentalmente al hecho de que estos puestos de técnicos de administración general, podríamos llamar en términos generales, ejercen funciones en ocasiones también de carácter directivo. No se trata única y exclusivamente de gestionar expedientes en lo concreto y en la ejecución, sino que estos altos funcionarios están codo con codo con la adopción de las propias decisiones, preparando proyectos normativos, preparando ejercicios de evaluación, participando en cada una de las fases del ciclo de políticas públicas, que en términos teóricos, en un grado como el nuestro, podéis aprender, y por tanto en estos niveles aquí tenéis un aspecto de ventaja con respecto a otras formaciones, ¿de acuerdo? Por tanto, aquí cada vez de forma creciente, como digo, se van reconociendo esos conocimientos en ciencia política. Gracias, Bernabé. Había una última pregunta de Paula también referida sobre qué pueden hacer aquellos que están interesados cuando acaban la carrera y querrían quizás seguir por la vía investigadora. ¿Quieres decir alguna cosa, Melanie, al respecto, sintéticamente? Muy rápido. O sea, para el tema de convocatorias, aparte de, por ejemplo, becas de doctorado, estar pendiente siempre de la Generalitat, del Ministerio y demás, es muy útil estar suscrito, como por ejemplo, a los newsletters de las asociaciones de ciencia política o al de la universidad, porque a través muchas veces de estos canales de mailing como que te enteras de convocatorias que no existen más allá de lo que es tu realidad más próxima. Entonces, en ese sentido, siempre que paséis por algún lugar, como tratar de entrar en estas listas, porque muchas veces hay muchas convocatorias, muchas postdoc que te entran ahí. Luego también entrar pues en la página del Consorcio Europeo de Ciencia Política, en las asociaciones de ciencia política, y ahí siempre hay un apartado donde se publican como las convocatorias pues para becas de postdoc o para becas de proyectos de investigación, etcétera. Muy bien, yo añadiría algo, no sé si Óscar también querrá en ese aspecto culminar con también alguna reflexión, que para aquellos que intuyáis, porque de algo que tenemos que retener lo de esta tarde es que, como han dicho varios, hay que ser estratégico, pero al mismo tiempo no hay que pensar que hemos de tener las cosas clarísimas desde el primer momento. De hecho, la vida es en general un ensayo de prueba y error continuo, y eso especialmente uno tiene que elegir su futuro profesional. Pero aquellos que intuyáis, como decía, que quizá la carrera académica puede seros interesante y que podéis empezar por aquí, luego siempre estáis a tiempo de ir a otras orientaciones, yo sugiero que adoptéis el TFG, el momento de preparar este trabajo final de carrera, como un momento para ensayar que es un trabajo mínimamente serio en términos de investigación. A lo largo de la carrera os hacen hacer muchos trabajos, quizá demasiados trabajos. No sé si de todos aprendéis realmente la tarea de investigación que se requerirá posteriormente en este sentido, pero seguro que el TFG es el momento en el cual podéis ensayar, gustar, anticipar cómo puede ser hacer investigación de forma más profesional, más seria, tal como que os enseñamos en métodos y técnicas. Eso también evidentemente depende mucho del TFG, cuál es el tipo de director que uno tiene, pero por supuesto tenéis varios profesores en el área de ciencia política que están acostumbrados a publicar, todos los profesores que están llegando conocen muy bien, lo habéis visto muy bien Bernabé y Melanie, pero también algunos de los profesores seniors están muy acostumbrados a hacer investigación puntera, tal como, por cierto, un estudio reciente ha puesto en evidencia, ¿no? Siendo la Universidad de Valencia el área de ciencia política que más ha avanzado relativamente en España en términos de publicación. No desaprovechéis esa oportunidad porque esto lo tenéis al alcance fácilmente. Y un segundo punto, y con esto acabo, son algunas becas que no son todavía estas becas de investigación de formación más complejas que os han mencionado, como son las becas de colaboración en el departamento, que se pueden disfrutar hacia el final de la carrera, incluso al inicio del máster. Son becas muy modestas,
pero que en cualquier caso son el primer paso que podéis tener sin duda, cuando, sobre todo aquellos que pensáis de momento quedaros en Valencia antes de ver si finalmente os embarcáis en un máster o en un doctorado fuera de Valencia, y que os permiten durante unas horas a la semana, humildemente sufragadas, colaborar en tareas de investigación con algunos de los grupos de investigación que tenemos en el área. La experiencia que tengo es que los alumnos que colaboran en temas de investigación suelen salir muy satisfechos porque es un momento en el cual aprenden en la práctica a hacer investigación real, tal como estamos haciéndola, tal como luego acaba siendo publicada. Os sugiero mucho que penséis tanto en el TFG como en este tipo de microbecas como un primer paso para hacer una primera aproximación a la vía investigadora. No sé si Óscar quiere decir algo. Óscar, os está pasando por aquí diversos enlaces que pueden ser muy útiles en este sentido. Óscar, paso la paraula i vols tu ser de cas culminar ja, no? Perquè m'imagino que ara acaba la jornada. Sí, jo crec que ja està bé. Si no, acabarem perdent el personal pel camí. Jo, el suggeriment que Melanie també ha fet és que aquells de vosaltres que tingueu interès en fer recerca o en dedicar-vos al món de l'acadèmia, està bé intentar aconseguir les beques doctorals a Espanya, però no descarteu la sortida acadèmica internacional. Hi ha moltes oportunitats internacionals. La carrera acadèmica fora, començar la carrera acadèmica fora és molt més fàcil que no pas en Espanya. A Espanya les condicions són molt difícils. Hi ha molts altres països que acullen amb braços oberts a joves investigadors que tenen ganes de fer recerca. I per tant, aquells de vosaltres que no tingueu la màxima nota de l'expedient, que veieu que per les raons que sigui ara mateix no esteu en condicions d'assumir o de poder optar a una beca doctoral, perquè teniu un buit en l'expedient, no? I per la raó que sigui. Doncs un buit en un expedient pot ser una raó fantàstica perquè t'agafin a Alemanya a fer un màster i després un doctorat. O sigui que aquí segurament pel Ministeri fa falta un nou i a Alemanya, doncs, amb molta menys nota, molt possiblement podeu entrar. Per tant, no descarteu la via acadèmica per la nota i penseu en les sortides internacionals. I ja per acabar, perquè jo crec que ja està bé, jo crec que cal agrair l'altíssim nivell del panel d'aquest i del d'abans. Jo crec que està, òbviament, aquestes jornades de sortides professionals ja fa molt temps que les fem i són molt importants. Jo crec que mai havíem tingut en públic, i això també és una reflexió que hem de fer de cara al futur respecte als formats híbrids o digitals i les possibilitats que ofereixen. I, òbviament, a part d'agrair a tots els convidats, els de la casa més fàcil perquè ja estan a la casa, a Javier perquè ja fa molt de temps que col·laborem i que em critique que no ensenyem prou de projectes europeus i de gestió de projectes, i té tota la raó del món. Però enguany m'agradaria agrair especialment a Marina, que hagi acceptat venir a parlar amb nosaltres. En queden 65. Escolteu, aquests 65 que esteu a la sala, sentir a parlar a un director general de l'ofici sense fer propaganda és el que reben, la formació que reben a Harvard o a la London School. Sí? Per tant, sigueu conscients del privilegi que és que algú us parli de l'ofici sense fer propaganda. Molts de vosaltres esteu molt queixosos amb molta raó dels problemes que tenim a la universitat. I és veritat, i tots en som conscients, però la universitat també ofereix oportunitats meravelloses i s'ha de saber aprofitar. Segurament aquesta és una d'elles. I amb això acabem. Moltíssimes gràcies a tots, Marina especialment, per haver acceptat. Un plaer. I fins ben aviat. Moltíssimes gràcies per haver-nos. Moltes gràcies per la invitació. Gràcies. Adéu. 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 Fins aviat. Un plaer.